I el Consell de Ministres ha aprovat avui atorgar una subvenció de gairebé 18 milions d'euros per al Consell de Mallorca per a pal·liar els danys provocats per la gota freda. Aquesta subvenció forma part d'un paquet d'ajudes per pal·liar els danys acumulats entre l'1 de gener del 2018 i el 31 de març de 2019 a diverses regions. Amb aquesta subvenció, la vicepresidenta en funcions, Carmen Calvo, ha anunciat que es dona resposta a totes les situacions que quedaven pendents amb els municipis. Calvo ha afirmat que ara s'acabaran de resoldre tots els expedients que quedaven pendents pels danys per les pluges esdevingudes a Mallorca. Una subvención que mediante acuerdo hemos adoptado de casi 18 millones de euros para el Consell Insular de Mallorca. Es una dotación importante con la que subvencionamos y resolvemos finalmente todos los expedientes que se habían tenido que tramitar, que habían tenido que solicitar evidentemente estas ayudas y damos una respuesta también finalmente.